Que no. Per què no? Mira. I si et dono... Però no tenim temps d'acabar de sentir aquesta magnífica peça, perquè ara, a mitjanit, hem de parar d'emetre. Ràdio Subur morirà d'aquí molt pocs segons. Moltes gràcies a tots pel vostre suport durant aquests anys. Que sigueu molt feliços. Ràdio Subur deixa d'emetre? Sí. Ai, quina llàstima, com pot ser? Tenia molts deutes. I no hi ha ningú que els doni un cop de mà? És una ràdio que estava molt bé. Estic pensant en comprar-la. Tu? Sí, he parlat amb ells i si aconsegueixo la pasta, compro la llicència i munto la ràdio a la productora. Però on faràs la fotografia i el vídeo i tot? Ho deixaré. Només faré ràdio. Però que no t'agradarà tant fer fotos. Sí, i encara m'agrada, mare. Llavors, per què ho vols deixar? El que passa que vull deixar-ho professionalment, saps? Perquè estic una mica cansat de fer bodegons i anuncis i convencions pels Sitges Universal i tot això. I de què viuràs? De la ràdio. Sí, vull comprar Ràdio Subur, que ara ha tancat. I si surt alguna cosa que estigui bé, un reportatge fotogràfic o un vídeo, continuaré fent. N'estàs segur? Sí. I hauràs d'invertir-hi molts diners, no?, en això de la ràdio. Sí, una mica. I d'on els trauràs? D'això volia parlar-te. He pensat vendre'm la casa de Sant Pere de Ribes. Com vendre'm? Sí, és meva, no? La de la Vinyet, i meva. El pare sempre ens ho deia. Tu pare deia moltes coses. Sí, però aquesta la deia de debò. No, la casa de Sant Pere de Ribes no la podem vendre. Però per què no la podem vendre? Si fa anys que ningú hi posa els peus en aquella casa. Mira, Pere, aquella casa la tinc plena de records. Quins records, mare? En aquella casa he viscut els moments millors de la meva vida. Però si al pare no li agradava gens aquella casa, no hi anava mai. Ell no hi anava mai. Jo sí. I què anaves a fer-hi? Què passa, mare? La casa de Sant Pere de Ribes no la podem vendre, perquè hi he viscut la història d'amor més bonica de la meva vida. I no era amb el teu pare. El bany és allà al fons, no? Quants sacs de terra vols? No ho sé. Tu què et sembla? Amb dos faràs, potser, no? Jo crec que sí. Ara estic per vostè, eh? Passi, passi. Pot anar mirant els quadres, si vol. Els ha pintat el meu pare. I podràs amb tot això, tu sola? No. Vaig a cridar el meu marit, que és al cotxe, com es vingui carregat. Quan és? Doncs mira, tu, 12.650. Sembla que no porto prou diners. Ai, ho trobarem. Vine demà, així fas una ullada als quadres. Molt bé, doncs vindré demà. A veure si el meu pare ven algun, eh? Sí. Adéu. Ens veiem. Adéu. Adéu. Tots tenen el mateix títol. Tarda de dijous, dijous sant, pescador de dijous. Sí. Sempre el dijous? Sí. Agustí Prada. Salvador Olvera, el pare de la nena. Què, li agraden? Les plantes, sobretot els crisantems, em fan una mica d'al·lèrgia. Jo tinc al·lèrgia a l'aspirina. Ah? Encantat. Si em permet un moment. Passi, passi. No vol flors. Què vol, doncs? Un consell. Perdoni? Vostè va organitzar la festa de la Lluïsa aquí l'altre dia. No, no, no. Jo no. La va organitzar la Irene, es va fer aquí, però no. Ah, la Irene. Tant se val. El consell me'l podrà donar igualment. Vostè dirà... No li sembla que a les oficines del consorci ens aniria bé fer-hi una festa o una cosa així? No sé. Sí, sí que ens aniria bé. I com que sé que vostè organitza festes aquí al Garden, m'agradaria que em digués quina mena de festa he de muntar. Fa molts anys que t'ho volia dir a tu i a la teva germana, la Vinyet, però no trobava mai el moment. Ara l'he trobat. Però no passa res, mare. Has estat enamorada d'un altre home. Doncs molt bé. El pare fa molts anys que es va morir. O va ser abans que us casessin? No.
Estava enamorada d'un altre home mentre vivia amb el teu pare. Tenies un amant. Sí. I el pare no ho sabia. Sembla que no. I el vas estar enganyant durant tots aquells anys. Si ho consideres així. Home! Que no ho sabés, si ho era el millor per tots vosaltres, per ell també. Per tu, no? No. Per mi, no. A veure. A veure si ho entenc. Quan érem petits i vivíem a la casa gran, tu hi anaves amb aquest home. Sí. I quan ens acompanyaves a l'escola i fèiem totes aquelles festes, jo no us veia. A la casa de Ribes. Clar, però si no vols que me la vengui. I quan pujaves a dir-nos bona nit i després te n'anaves al llit amb el pare, tu ja tenies un amant. Estimava una altra persona, sí. A més del teu pare. I el pare també l'estimaves. Sí, però no n'estava enamorada. I qui és aquest home? El conec? Encara us veieu? No vull que et venguis la casa de Sant Pere de Ribes. Consorci Sitges Grup? Un moment, ara li passo. Bon dia, Clara. Hi ha res per mi? Sí. I també ha trucat el senyor Ferrer, que tornarà a trucar. Molt bé. Té feina vostè, ara? Sí. Deixi-la. Imprimeixi'm una llista amb els noms dels treballadors. De tots els treballadors? No, només els de les oficines. Menys la Joana, que com que és a França, no cal que li posi. Molt bé. Faci-ho amb majúscula i amb negreta. Després retalli els noms un per un, doblegui els paperets i fiqui'ls dins una bossa. Molt bé. I convoqui'ls a tots al meu despatx a les dues. No es descuidi de posar-hi el seu nom. I tu vols comprar Ràdio Subur? Sí, què passa? Què passa? Però si ets fotògraf. Doncs ara faré del locutor, no? Com quan tenia 17 anys. No te'n recordes que vam muntar aquella emissora pirata? Sí, home, però... Ja està, i a més, què coi, puc fer de fotògraf, per mi. I la Irene què em diu, que et vulguis quedar a la ràdio? L'Irene tampoc ho veu gaire clar. Ho veus? Però a veure, si ara que tinc 32 anys no puc canviar la meva vida, quan ho faré? Mai més, ja està. Sempre hauré de fer de fotògraf fins que em mori. No, no. Ai, tu no et vols fer gran, eh? No, el que no vull és fer vell. I ets vell quan no pots decidir sobre la teva pròpia vida. I d'on trauràs la pasta per comprar l'emissora? Havia pensat que... em podia vendre la meva part del Garden. Pere, quan vam muntar el Garden vam decidir fer-ho tots dos junts. Jo no vull comprar-te la teva part. Sí, ja. I si me la venc? No se t'acudeixi vendre-la a ningú. A més, no pots, ho posa al contracte. Molt bé, un altre. Adéu. Adéu. Hola, Rafael. Hola. Sí, ara la crido. Cinta! És la meva mare. Espera un moment. Tu, jo surto per aquí, eh? Això del Garden treu-t'ho del cap. Locutor. Hola, mare. Hola. Quedat bé, eh? Sí. Ha vingut molta gent? No, encara no. Suposo que quan surti a l'Eco i per Ràdio Maricel la gent s'animarà. On és el pare? Ha anat a fer un cafè. Què hi fa aquí, aquest quadre? Mateix que els altres, no? No, aquest no. Mare... tothom m'ha de veure així o què? I què passa? Si tens una esquena ben bonica i ningú no ho sap que siguis tu. No veus que no se diu amb els altres? Hola. Hola. Suposo que aquest no penses vendre'l. Per què no? No té res a veure amb els altres. Ara m'has de venir a censurar l'exposició, tu. Està bé, com vulguis. Jo només volia ajudar. Ja veig que no em necessites. Mare, espera. Mare! Pare. Els de Ràdio Subur no han vingut? Ràdio Subur ha tancat. Un dia d'aquests, el nostre consorci fa 25 anys. I he pensat que estaria bé fer una petita celebració. Aquí som una família. Això és el que diem. I els 25 anys són les noces de plata. S'han de celebrar en família. La festa serà demà passat a aquesta hora. On? Aquí, aquí mateix. Jo me n'ocupo de la música i de tot. Vostès només han de portar un regal. Per qui? Per vostè? No. Farem allò, no sé si ho coneixen, l'amic invisible. Segur que molts de vostès hi han jugat alguna vegada. Trim paper, sisplau. No. Endavant. Vinga.
Amic invisible, aquí? Hauríem d'haver deixat que el Merck ens el fes fora. Molt bé, ara que ja saben de què va, ho farem de debò. Com de debò? Ho repetirem. Era una prova. Ara que tots hem entès el joc... Gràcies. Li faria res remenar la bossa? Ja n'hi ha prou? Bé. Ja poden agafar els papers. No, no, comenci vostè. Però si la mare i tu sempre us baralleu. Max i jo fem igual. Quan no discutim per una cosa és per una altra. Suposo que és la manera de ser dels Alvera. Vols dir que no ens havíem d'haver quedat a final del Garden? Perquè ara al migdia és l'hora que la gent pot aprofitar i passar a veure els quadres. Ara vam quedar que respectaríem l'horari del Garden. Que em deixaries tranquil·la i que no t'hi passaries tot el dia. I per això de la mare no t'amoïnis. Que seria estrany que no us baralléssiu. Què faig amb el quadre de la dona nua? El trec? Home, no. Li passarà. El que passa és que la mare és una mica de poble. Què hi tens contra els de poble, tu? Que no ets de poble, tu? Però si és així, no he dit res. A tu que no te la toquin, la mare, eh? A la teva mare no li agrada que pinti. Però què dius? Si a ella li encanta. T'ho ha dit ella, això? No cal. Que no has vist com es mira els quadres? No m'ha dit mai ni així de cap quadre. Ni un comentari, ni si li agrada o no, res. Ha ignorat per sistema el que ha anat fent durant tots aquests anys. I ara que tinc l'oportunitat d'ensenyar-los i de vendre'n algun... Prou de plorar. D'aquí una estona ni te'n recordaràs, segur. Ja som massa grans, no?, per canviar de vida. De què parles? No, potser la teva mare i jo no hauríem de continuar junts. No facis el modern, tu, ara. Per qui t'aguantaria les manies, si no la mare? I a més que no veus com us estimeu. Voldràs cafè? Sí. L'amic invisible, ara. No, si encara ens farà ballar el ball del fanalet, aquest. Adéu. A tu, Jaume, qui t'ha tocat? No es pot dir. Va, digue-m'ho. Per si vols que t'aconsell. No, gràcies. Ja m'espavilo. Ei, home o dona? Dona. Dona. A veure, blanca o negra? Víctor. La Clara. Sí. Te la canvio, va. Jo no he dit que fos la Clara. Va, tio, canvia-me-la, però si mira, a mi m'ha tocat... No. No es pot saber. És l'amic invisible. Hola. Hola. Ei, escolta, Clara... Què? Víctor. Què? No passa res, mira, que n'hi ha que tenen sort i n'hi ha altres que no. De què parla? No ho sé. Escolta'm, ara quan t'acabis el cafè em podràs treure la llista de vendes de l'any passat? Corre pressa. La Lluïsa la volia ara. Ai, fes-ho al despatx de l'Agustí, que ha sortit un moment. Saps la contrasenya de l'ordinador? Kaiser, no? Kaiser. Mira, Pere, jo entenc molt bé que vulguis sentir-te viu i no fer sempre el mateix. Però una ràdio vols tenir? Sí, la muntaré la productora. Què passa, que no veus gaire clar, oi? Home, no ho sé. A veure... Ui, que bé. Ah. Es veu el Tarantino molt simpàtic. I aquestes? Aquestes són les de la Malasia. Ah, el Víctor les hauràs de donar, eh? Tan molt bé. A tu sempre t'ha agradat molt això dels canvis, però a mi, no sé, em faria por. És que jo necessito els canvis, saps? És la meva manera per sentir-me viu. És que si no em sento com, no sé, parat, que no em moc... No et sents viu amb mi, oi? Sí, molt. Segur? Molt, sí. És que estàs estrany, estàs bé. Sí. Va, què prendreu? Dos tallats. Sí, dos tallats. Molt bé. Gràcies. I què, ja has trobat els diners per la ràdio? No, no em puc vendre la meva part del Garden. I ta mare?
No, la meva mare no es vol vendre la casa de Sant Pere de Ribes. Però no deies que era teva, la casa de Sant Pere de Ribes? Sí, però s'enrotllava amb un tio allà. Un tio? Sí, quan vivia amb el meu pare. És que no sé per què collons m'ho ha hagut d'explicar. Pere... No, ja ho sé. Però és que estava casada. Sí, però és la teva mare, Pere. Sí, però ja ens havia tingut a la Vinyet i a mi. Tenia dos fills. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, però és que no ja puc en parlarem suportar. Després. No puc suportar el fet Tranquil. De que la mare s'hagi enrotllat amb un altre tio. No ho sé. Cada vegada que hi penso tinc una cosa aquí que... Pere, Pere, no et giris. Què? Hola. Vens al consorci a portar-me les fotos? No, però no havíem quedat demà. Doncs a primera hora, eh? Me'n vaig que m'està esperant el Bernat. Adéu. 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 Què passa? Mira, no ho sé. No em fa gràcia que sàpiga que sortim junts. Per què? No ho sé, és igual. I què? No em trauràs els diners per la ràdio? No ho sé. I a vostè no li agradaria invertir en la nova ràdio Subur? A mi? Si no tinc un duro. Hola, Salvador. Hola. Què hi passa aquí? T'he vingut a veure. Com va l'exposició? Bé. Què pintes? Però si no hi és, aquesta dona. Ets tu. Et pinto de memòria. Hem de parlar, Salvador. El dijous. No, ara. El Pere es vol vendre la casa de Sant Pere de Ribes. Sí? I tu què li has dit? Que no. Què volies que li digués? Li has explicat per què? No del tot. Ho sap, que sóc jo? No. Però potser li hauria de dir, no et sembla? Però ell i la Cinta són molt amics. És que la Cinta també ho hauria de saber. I l'Aurora, la teva dona, i els teus fills. I què passarà quan ho sàpiguen? No ho sé. Però ja som grans. I ja va sent hora que expliquem la veritat. Portem molts anys amagant-nos i jo ja en tinc prou. Trencaràs el meu matrimoni, Maria. No vull trencar res, Salvador. Però tampoc em vull amagar més. Aquest vespre he quedat amb els meus fills i els ho explicaré tot. T'estimo. T'estimo molt. Com no he estimat mai ningú. Te'n vas? Sí. He quedat amb la teva dona per anar a veure l'exposició. No, Bernat, no. La hipoteca ja està concedida. Truca a l'assessoria, al Font de Vila. Sí. Sí. Sí, Bernat. Adéu. No et creuràs el que he trobat. Sí, ja ho he vist. Ja ho has vist? Mm? Sí. El que no entenc és per què ho ha fet l'Agustí. Suposo que per agrair que la Irene i jo ens plantéssim davant del Mertens. Si no, no ho entenc. M'has pogut imprimir la llista? Sí, però, Lluïsa, de què parles? El consorci no fa 25 anys que es va fundar. En fa 23. I al maig? No em refereixo a això. No? He tret la llista de vendes al despatx de l'Agustí. Sí, gràcies. I? Doncs que hi he trobat un document que m'ha cridat molt l'atenció. L'he obert i he cregut que t'interessaria. Té. L'Agustí marxa definitivament a Canàries d'aquí un mes. La Irene ocuparà el seu lloc. Busqueta morta de la Irene, ho ha aconseguit, eh? On és, ara? No ho sé, fora, tenia feina. Demà vindrà, no? Suposo. No ho fa gens malament, el Salvador, i per ser un aficionat? No, està molt bé. Mira, aquest sembla que sigui viu. I tots es diuen dijous. Sí, noia, mira.
I tots són paisatges. No. I aquest que no. A la mare no li agrada. Per què? No ho sé, trobo que no fa per aquesta exposició. Perquè li fa vergonya. Vergonya? Sí, és ella. Tu? No sabia que li fessis de model. No, no n'hi he fet mai. Em va pintar de memòria. Tu te la vols vendre, la casa de Sant Pere de Ribes? La casa de Ribes? No. Bé, no ho sé. És que el teu germà se la vol vendre. I jo no vull. Doncs no la venguis. La mare et vol explicar per què no se la vol vendre. No me la vull vendre perquè durant més de 30 anys, cada tarda de dijous, m'he estat trobant allà amb un home. Què? El teu germà ja ho sap. I com que sembla que només li preocupen els diners... Així tenies un amant? I el pare ho sabia? Sembla que no. I qui era? No era. És. Encara mai no ens hem deixat de veure. Encara us veieu? A la casa de Sant Pere de Ribes. I qui és? Per què us amagueu? Pere, sisplau. Escolta, ho sento, però no creus que hauríem de saber-ho? Mira, això és cosa teva, mare. Si no vols, no ens ho diguis. Com que no? Com que no? Hola, família. Hola. Maria, què tal? Hola, Víctor. Escolta, què fa tanta pasta aquí? Víctor, ens pots deixar sols un moment, per favor? Sí, sí, sí. És el Salvador. Quin Salvador? El Salvador Alvera. Pare de la Cinta, no pot ser. La Cinta i jo som amics de petits, però que no ho veus, que no pot ser. Pere. Sóc la teva mare, Pere. Ho sento, mira, escolta, no et venguis a la casa de Sant Pere de Ribes. És igual, ja trobaré els diners per una altra banda. Agafa aquests diners. No, aquests no. Ho sento, però és que no puc pagar. Ja no hi ha ningú. Pare, has vist quina hora és? Ja hauríem d'haver plegat. Se n'ha venut algun? No, és el primer dia. A l'Eco hi ha sortit una nota sobre l'exposició. Ah, sí? A veure? Mira-la. Carai, no, si encara et faràs famós. Escolta, voldria que parléssim un moment. Molt bé, mira, que deixo això. Espera, t'ajudo. Deixa'ls aquí. La mare m'ha dit que ja heu fet les paus? Sí, sí. Ho veus, com t'ho he dit. Després diràs que a ella no li agrada com pintes. Ella i la Maria han estat les primeres de venir. Sí, són molt amigues. Sort, perquè si no la mare... La mare què? A res. Que amb la Maria, almenys, quan us baralleu, té algú que explicar-ho. És molt important per l'Aurora tenir una amiga així, oi? Esclar, és la seva millor amiga. Què m'havies de dir? No, que... Oh, saps que ha vingut? Quan la mare i la Maria estaven aquí, al Bellido... Ah, sí? I què, li han agradat els quadres? Sí. La mare l'ha agafat pel braç, li anava ensenyant els quadres un per un i li anava explicant què eren. Com si el Bellido no ho veiés. Diu que vindrà amb la dona, no sé. Igual compren algun. La mare li explicava els quadres. Sí, i molt bé, per cert. Fins i tot m'han començat a agradar a mi. Pare, que és broma. Va, què m'havies de dir? No, no... Res... Tant se val. Qui hi és, el Max? És més important el Max que jo, no? Max! Mira! Mira què t'ha portat l'avi! Amb el pare de la Cinta? Mhm. I quan fa que...? Doncs no ho sé, uns 30 anys, em sembla. Collons, sí que s'estimen. Sí, això és el que he pensat jo. Uns 30 anys. O sigui que tu podries ser filla del pare de la Cinta. Víctor. Què? Escolta, les peres aquelles que hi havia damunt la taula on són? S'han quedat per aquí? No. Ai. I allò tan espantós que et va regalar la Pepita, ho tens encara? Sí, però per què ho vols? Ho tens o no? Sí, és a dalt.
On és ara? A l'armari, a dalt. No ho veig. Ah, sí? Ho has trobat? Sí. Per l'Agustí del seu amic invisible. Què et sembla? Molt bé. Que enxollo el Jaume, tu. Li ha tocat la Clara, no? Que fort, no? Té. Gràcies. Escolta, m'hauries d'aconsellar. És per això del regal. No sé què comprar. Home o dona? Dona. I què havies pensat? No sé, unes flors. Ai, home, no? I unes arracades. Doncs què, roba interior? Ah, d'aquella que es menja. Ah, sí? I un perfum. Ai, quina poca imaginació que teniu els homes. Però no us agrada que us regalin perfum? Consorci Sitges Grup? Sí, un moment. Un perfum és una cosa molt personal. I a més que canvia l'olor depèn de qui se'l posi. Ja ho tinc. Què? Un pernil. És una cosa molt original. A més pots convidar els teus amics, el teu nòvio, i a mica pots anar tallant. Sí o no? A ella li agrada el pernil? Sí. Ja sé qui és. La Irene. És l'amic invisible. No es pot dir. Hola, Cinta. Hola. Què és això tan important que m'havies de dir tan a correcuita? La meva mare té un amant. I què passa? Un amant? Quina paraula més lletja. Ho sabies? Jo? Com vols que ho sàpiga? Mira, què passa? El teu pare va morir fa molts anys. És normal que la Maria s'enamori d'una altra persona. No, però el tenia quan el meu pare era viu. Ho sento, mira. Què vols que hi faci, jo? Saps qui és? Sí. Ho sabia. Però com vols que ho sàpiga? No ho sé, ni m'importa. No és problema meu, Pere, ho sento. Vaig al Garden. És el teu pare. Què has dit? Sí, fa més de 30 anys que es veuen de nou. No pot ser. Sí, que pot ser. Però on t'ho has tret, això? Això és que la gent parla. Home, m'ho ha dit la meva mare. La teva mare t'ho ha dit? Sí. Qui ho sap? El Vinyet, jo, l'Irene i el Víctor, suposo. Doncs no ho ha de saber ningú més. La meva mare no ho ha de saber mai. Com que no ho ha de saber? La Maria és la seva millor amiga i agafarà un no sé què si ho sap. No saps que enamorada està del meu pare. Però què dius? Ho ha de saber, no, Cinta. No ha de saber res. És la meva mare i la meva família i tu no n'has de fotre res. Cinta, sisplau. Ni Cinta ni res. Tinc feina. No, Ramon. Em poses la foto del Tarantino i la del president de l'OBE? Sí. Perquè del que es tracta és de vendre l'hotel com a seu de congressos. Sí, sí, les tinc aquí. Molt bé. Passa res. Passa res? Tu sempre amb aquesta cara de bona nena que no ha trencat mai un plat, eh? Es pot saber què et passa? Que ets massa llesta, passa. Vas muntar una festeta per tenir-me al teu costat. Després em vas convèncer que defenséssim l'Agustí si presentava la seva dimissió i que nosaltres marxaríem. I tot per què? No ho sé. Digue-m'ho tu, que sembla que ho saps tot. Doncs per ocupar el seu lloc. La directora de l'hotel es converteix en la directora general del consorci. Oh, d'on ho has tret, això? Tant se val d'on ho hagi tret. El cas és que m'has tornat a enganyar. Jo no t'he enganyat. I d'això que dius no en tinc ni idea. Ningú no me n'ha dit res. Doncs ja t'ho dic jo. Sense fer soroll ho has aconseguit, eh? Molt bé. D'aquí un mes l'Agustí se'n va i tu ocuparàs el seu lloc. Primera notícia. Però si això arriba a ser veritat, espero que em felicitis. Déu meu. I jo sóc la seva amiga invisible. Hola, Cinta, què hi fas aquí? Sí, no, la
gent s'ho mira. Què hi ha? No m'has de dir res, pare. De què? I em volies dir no sé què. No, no era important. M'ha dit el Pere i em sembla que sí que és important. Així ja ho saps. M'hauria agradat que ho sabessis per mi, però no he trobat el moment. Què penses fer? Dir-li-ho. No, no li diguis. T'has enganyada durant 30 anys, doncs per què li has de dir ara? No ho ha de saber ningú. La Maria creu que ho han de dir. La Maria, que calli, em sents? Qui és aquesta? La mare. I la Maria. Totes dues? No pot ser. Sí que pot ser. Ha pogut ser durant 30 anys? També, eh, aquestes fotos? Et fas una idea molt exacta del que és Sitges Park. Mm-hmm. Suposo que has quedat amb la Vinyet, no?, perquè et porti els plànols. Sí, t'he mirat aquesta. Mm-hmm. Molt bé. D'aquí 6 mesos vas al mateix lloc, fas fotos i veurem com evoluciona. D'aquí 6 mesos em sembla que li hauràs de dir alguna cosa altra. Deixo la productora i munto una ràdio. Una ràdio? Si ràdio s'ho haurà tancat perquè no els hi sortien els números. És la que vull comprar jo. I qui ens farà les fotos? Hi ha més fotògrafs a Sitges. Escolta, i tu no em faries un préstec? No sóc cap banc, jo. No ho sé, però em vas fer un préstec quan vaig muntar la productora i te'l vaig tornar abans del termini, te'n recordes? Per què no ho demanes al banc? Me'l pots fer o no? Són 8 quilos. No. Mala sort. Perdó. No, no, si el Pere ja se n'anava. Hola, Pere. Hola. Adéu. Adéu. Em demanava un préstec. Diu que vol muntar una emissora de ràdio. Ah. I per què no li demana a la Irene, ara que... Ara que què? Doncs ara que... El Pere i la Irene estan junts? Espera, espera. Adéu! Oh! Ajudeu les plantes, eh? Vinga. Vinga. Marçal, va, corre. Vinga, Jèssica. Pensava que ja els tinc tots. Amb el carnaval estaré una mica revolucionat. Moltes gràcies per tot. De res, dona. Adéu! Adéu! Has parlat amb el pare? De què? No, com que ahir us vau discutir. Oh. No n'has venut cap encara? No. Ve gent, però deu ser molt complicat, això de vendre quadres. Jo en vull comprar un. Tu? Sí, però no li diràs al teu pare, eh? Serà una sorpresa. Vull aquell. Molt bé. No s'ho esperarà pas que l'hagi comprat jo. Per què hi poses aquest punt? Vol dir que està venut. Ah. L'estimes mort al pare, oi? Que no es nota. Sí, però com que de vegades us baralleu... I no et baralles tu amb el teu fill? Ben bé que te l'estimes. Ah, sí. El teu pare és la persona que m'ha dit les coses més boniques de la meva vida. Coses que només et diu qui t'estima molt. Oh, va, no em facis parlar, que em posaré vermella. Tu vermella? Em sembla que no t'he vist mai. Que no has vist fotos del pare quan era jove? Sí. Era el noi més guapo. No, més guapo no. Era el més atractiu de tots Sitges. I no només ho dic jo, això, eh? Pregunta-li a la Maria, si vols. No sé com tu fas, que sempre m'estires de la llengua. Va, que me n'he d'anar. On és el pare, ara? A casa, no? Esclar, sí. Adéu, filla. Adéu. Pare, ho ha de saber. I has de dir. Ja sé el que t'he dit aquest matí. Escolta, si no li dius tu, li diré jo. Ho sento. D'acord. Adéu. Ja ho sé. El que passa és que em costa de pair la història aquesta de la mare. Què vols que et digui? Doncs has de fer un esforç. La mare ens necessita ara. Ja ho sé. Doncs vés-la a veure o a dir-li alguna cosa. Escolta, nena, que ja sóc prou gran. Ja sé el que he de fer, eh?
A mi em sembla que no. Que no en tens ni idea del que has de fer. Però a veure, què has vingut? A fotre'm la bronca o què? No, perdona. Escolta. Què? Segur que som fills del pare, tu i jo, no? Què vols dir? Si la mare fa tants anys que es veia amb el pare de la Cinta, podria ser que... Ui, em sembla que has vist massa culebrons, tu. Hola. Hola, puc passar? Sí, passa. Hola, Vinyet. Hola. Que interrompo res? No, jo ja me n'anava. Escolta, hi parlaràs? Sí. Va. Adéu. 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 Escolta, he estat pensant en allò de la ràdio. I? Que estava amb el cap amb una altra cosa i m'ha sabut greu dir-te que no el préstec. No passa res, mira. Te'l puc fer? Sí? Quan en necessites? 7 o 8 quilos. Te'n puc deixar 7. I com és que has canviat d'opinió? Doncs... no ho sé. Des que m'he separat m'he quedat tan sola. I després d'aquella festa que em veu fer, he pensat que... que hi ha millor que els amics. No? Sí, esclar, esclar. Si et faig un préstec, m'has de fer un aval personal, això sí, eh? Però jo no tinc res per avalar. No tens una part del Garden? Sí, però la Cinta no vol que me la vengui. Però qui parla de venda? T'estic parlant d'un aval? La Cinta no cal ni que ho sàpiga. Farem un paper personal, mira. El Jaume ja l'ha redactat. Escolta, si no et sembla bé, ho deixem. No, sí. I potser millor que la Irene no sàpiga res, no? Com que són tan amigues amb la Cinta. La ràdio la muntaràs aquí? Què, com ha anat per Barcelona? Bé. Però aquest matí la Lluïsa m'ha posat de mal humor per tot el dia, tu. Si l'haguessis vist, ha entrat al meu despatx, fet una fúria, que si li havia robat el lloc, que si jo era una mosqueta morta. A tu no t'ha comentat res quan li has portat les fotos? No. Ai, deixa-ho estar, ja ho farem més tard, això. Res, si és un moment. Per què no poses una mica de malvasia? Quina malvasia? Una que hi ha aquí a la bossa. És de les fotos aquelles. Ho veus? Com no hauries de deixar la fotografia? I què? Què penses fer amb la Cinta? No ho sé. Estava molt empipada. Hauries de parlar amb ella, no? No pot ser que per això dels vostres pares us baralleu. No éreu tan progres. Però això no té res a veure amb ser progre o no ser progre. No sé, tu què faries d'ella? No ho sé, però... parla amb ella demà, no? Sí, no? I allò de la ràdio, com ho tens? Em sembla que ja tinc les peles. No li hauràs demanat a la Lluïsa, oi? A la Lluïsa? A la Lluïsa? Per què li hauria d'haver demanat a la Lluïsa? Home, va ser ella qui et va deixar els diners per muntar la productora, no? Sí, però fa molt de temps. Em sembla que els de la Caixa em donaran un crèdit. Que bé. Sí. Ara vinc un moment. Vagi mirant els quadres, si vol. Hola. Hola. Perdona'm per allò d'ahir. No passa res. Però continuo pensant que el teu pare li hauria d'explicar a la teva mare. Tranquil. Li explicarà aquest migdia. És el millor que ta mare ho sàpiga. Ja ho sé. Si no puc veure la meva mare i pensar que tu, la Vinyet i jo ho sabem, millor no. Saps com se sentiria si descobrís que ho sabem i no li hem dit res? I si no ho descobrís és igual, és la meva mare i el meu pare, i la teva mare és la seva millor amiga. Oh, quina merda. Per què m'ho ha hagut de saber? No portàvem tants anys, doncs haver-ho callat. I tu no m'ho havies d'haver dit. Cinta. Ja ho sé, perdona, però... són els meus pares i sempre els he vist junts, i me'ls estimo així, junts. Són les dues. La Lluïsa li ha passat una trucada. Ara ve.
Ja podem començar. Seré breu. Com potser alguns de vostès ja saben, no estem celebrant les noces de plata del nostre consorci. El nostre consorci només té 23 anys. Però a mi aquesta mentida sense importància, que espero que tots em perdonin, m'ha servit per poder convocar aquesta celebració, que per mi en té molta d'importància. És molt important per mi que tots vostès siguin aquí, al meu despatx, en hores que no són de feina, per un motiu que no és de feina. Que cap de vostès no els passi el que, absolutament per culpa meva, em va passar fa uns dies. I és que ningú no em mirava. Que tothom, vostè i vostè i vostè i vostè, quan es trobaven amb mi, giraven la cara. I tenien tot el dret de fer-ho. És més, tenien l'obligació. Perquè m'estaven demostrant que m'havia equivocat. Aquesta festa, doncs, és per això. Per agrair-los que no em miressin en aquell moment i que ara em tornin a mirar. I també és per agrair públicament que el suport que vaig tenir per part de la Lluïsa Ortega i de la Irene Mirabent davant del senyor Mertens. A tots, doncs, moltes gràcies. I ara, si volen, obrim el cava i els regals. Hola. Com ha anat? No s'ha venut res. Encara no has parlat amb la mare, oi? Encara no. Però ho faré. El que passa és que haig de trobar el moment. Ara és el moment. T'està esperant a dins. Explica-li ara. A qui? Si no li dius tu, li diré jo. Hola, Aurora. Diu la Cinta que m'has de dir no sé què. Sí. Què diràs? No sé per on començar. Mira, arriba la Maria. Què m'havies de dir, doncs? Vols que t'ajudi? Vols que et digui que durant tots aquests anys t'he estimat molt? I que et continuo estimant, encara que de vegades ens barallem? Jo també t'estimo, Aurora. I que durant tots aquests anys he esperat que tinguessis el valor de dir-me la veritat. I ja veig que no el tens. La veritat sobre què? Si ho he sabut sempre. Les tardes de dijous i la casa de Sant Pere de Ribes. Fa més de 20 anys que sé que cada tarda de dijous et veus amb la Maria. Ho sabies? I per què no deies res? No m'ho havies d'haver dit tu? Per què no m'ho deies tu? Per no ferir-te, suposo. Durant tots aquests anys t'he vist sortir de casa cada dijous al migdia. Anaves a pintar, deies. Però jo sabia on anaves. I et deixava marxar. Després t'esperava tota la tarda, tota la vespre, esperant que tornessis. I al mateix temps, patint per si no tornaves. Cada dia que marxaves pensava, avui pot ser l'últim dia. Quan sentia el soroll de les claus, la porta que s'obria, respirava tranquil·la perquè havies tornat. Em sap greu. Per què tu
tornaves. Perquè t'estimo, Aurora. I també l'estimes a ella. Potser hauria estat millor no saber-ho. Jo tenia 6 dies. Ella només un. Això ara haurà de canviar. Em pots despenjar el meu quadre, nena? Ja ho saps, oi? Fa molts anys que ho sé, Maria. Què penseu fer? No ho sé. Jo t'estimo, Aurora. I t'estimo a tu, Maria. Us estimo a totes dues. Però això no pot ser. Ha pogut ser fins ara. Però no ho sabia ningú. Ara és diferent. T'hauràs de decidir. Adéu, Salvador. Anem al quadre, nena. Perdoneu, però tinc feina. Però quina passada! Aquí se li acut... Oh! Un porquet, Guardiola! Ara veuràs, el passaré i ja veuràs. Hola! Vinga. Vinga, Guardiola. Gràcies. Bé, a veure. Tila. Ja veurem qui la necessita abans. Què és això? Em sembla que és una gorra. Em queda bé? De collons li queda. També, no? Mm-hmm. Qui està? Em sembla que la Lluïsa. I ha tocat, ha tocat? Això. És veritat. Qui ha estat? No ho sé, em sembla que l'Agustí. L'Agustí? Ah, no? A vostè no li importa cap regal? No. Es veu que no tinc amic invisible, jo. M'ha semblat veure que algú deixava alguna cosa al seu despatx. Al meu despatx? Avui, com ahir, també aquest matí, et veig arribar vestida de sol. I penso, tranquil, ja ho veuràs, serà avui quan et miri. Però em mires, somrius i passes de llarg. Aquest és el meu cruel martiri. Tenir-te a prop i no poder-ho dir. Mirar-me en tu quan els altres no em miren. Guardar en silenci el teu nom estimat i en esperant que em vulguis besar. És molt bonic. Ha estat vostè? No, jo no. El seu amic invisible.